A mi em diuen Ferran i A mi Isabel. volem contar-vos la història que varen tindre per a aconseguir que el nostre certificat de matrimoni estiguera en valencià. Jo volia tindre el certificat de matrimoni en valencià perquè és la meva llengua. Yo quería el certificado de matrimonio en valenciano, aparte de, pues estaba de acuerdo con Ferran, aunque yo soy castellano parlante, porque me cuesta un poco expresarme en valenciano, aunque a veces lo utilizo, pero no en largas conversaciones porque tengo que pensarlo mucho. Pienso en castellano y tengo que traducir, pero estamos en Valencia, es un derecho y yo respetaba sus ideas, aparte de estar de acuerdo con ellas. La primera reclamació la fem al cap de pocs mesos, en març del 2004, després del desembre del 2003, i allí diguem que tant l'Estatut d'Autonomia com la Constitució, com la llei d'ús, emparen el nostre dret a tindre documents en valencià. Bé, a aquesta reclamació el decà del registre civil, el deganat, ens diu que ho envia al registre civil. En vista de que no contesten, en el mes d'octubre tornem a fer una reclamació dient que no contesten i que tenim dret a tindre la documentació en valencià. És quan ens contesten des del registre civil i ens diuen que tots els llibres de registre estan en castellà i, per tant, no ens donen el certificat en valencià. A nosotros no nos parecía una razón lógica esa respuesta, la verdad, nos parecía una tontería. Y seguimos reclamando. I varen continuar. Jo, a partir de la resposta que me donaren en octubre, torne a reclamar ja amb més coneixement de la normativa, que és quan averigüe que n'hi ha una resolució de la Direcció General de Registres i Notariat que diu que sí, que tenim dret a tindre qualsevol certificat en valencià del registre, i aleshores torne a fer la reclamació posant totes les normatives, inclosa la resolució de la Direcció General de Registres Notariats. I això ja va ser en el mes de el mes de juny del 2006. Aleshores ja me contesten donant-me el certificat en valencià. La contestació va ser donar-me el certificat en valencià, és a dir, que sí que teníem raó i que no haurà calgut esperar 2 anys i mig, perquè aquesta resolució és de l'any 99 i nosaltres ens casem en el 2003. Jo penso que el que hi hagi una normalització lingüística efectiva no ha de ser només perquè hi ha gent valencianoparlants i valencianoparlants dones, homes i dones, sinó també perquè és un patrimoni de tots els valencians, un patrimoni històric, cultural i social de tots els valencians, independentment de la llengua que parlen, castellà, valencià, àrab, romà o anglès. És a dir, independentment de tot, és un patrimoni que n'hi ha sigui cultural que s'ha de respectar, i la millor manera de respectar-lo és que realment siga oficial, que efectivament siga oficial i que no siga oficial només en l'Estatut i en la Constitució.